Avui rebem en este parc científic de la Universitat de València a empresaris de la Safor, importants empresaris de la Safor, amb l'alcaldessa de la ciutat de Gandia. És una visita important perquè entra dins del programa, diríem, d'apropar la universitat a l'empresa i dins d'aquest marc del parc científic en el que combinem investigació, transferència de coneixement, empresa, societat. Per tant, és una bona oportunitat per a que els empresaris de la Safor i l'alcaldessa de Gandia coneguen de primera mà, puguen visitar el parc científic, coneguen les empreses que treballen així i que puguem fer una extensió d'aquest parc científic allà a Gandia. Per a nosaltres, l'apertura d'una seu del Parc Científic de la Universitat de València en Gandia és una oportunitat que sabrem aprofitar per a créixer, per a fer aquesta transferència de coneixement entre la universitat i les empreses en un moment que jo crec que és el moment ideal. Les empreses saben i tenen clar que el futur passa per la innovació, passa per el coneixement, que en el futur el que fem ara ja no valdrà i, per tant, alimentar-nos de les universitats, en aquest cas de la Universitat de València, per a dibuixar aquest futur és fonamental i l'anunci que ha fet avui la rectora crec que pot ser el principi d'una revolució en matèria empresarial y, per tant, també social en la nostra ciutat i la nostra comarca. El trabajo que se ha venido realizando a lo largo de estos años en el Parque Científico ha jugado un papel importante también desde el punto de vista económico. Pero yo quisiera destacar sobre todo el efecto, digamos, de faro que ha iluminado en esta tormenta económica que hemos vivido estos años y la demostración empírica, real, de que es posible una nueva economía, una economía basada en el conocimiento que ha generado casi 200 empresas a lo largo de estos años.